Vots a favor, vots en contra, votaríem en contra i les abstencions del grup del PSC. Els pressupostos participatius són una eina de democràcia directa que permet als veïns i veïnes decidir sobre en què s'ha d'invertir una part dels pressupostos de la ciutat. Els pressupostos participatius faciliten el debat sobre les necessitats i possibles millores dels barris, prioritzant projectes d'interès general. També contribueixen a fomentar la corresponsabilitat ciutadana a l'hora de definir les polítiques públiques de la ciutat i una nova manera d'interactuar entre la població i l'Ajuntament d'Olot, contribuint a una democràcia més popular i transparent. Perquè els pressupostos participatius puguin contribuir realment a avançar cap a una democràcia directa i popular, cal garantir que aquests siguin inclusius, tenint en compte la diversitat de gènere, origen, edat, estudis, classe social o diversitat funcional entre els participants. Cal que cerquin el consens a través del diàleg perquè les propostes puguin incloure les diferents veus de la ciutat i les diferents necessitats i cal garantir que aquestes es puguin expressar còmodament. També cal que després d'haver posat a disposició la informació sobre els recursos i el funcionament de la ciutat, la decisió final sigui de la ciutadania. I és que els pressupostos participatius no són quelcom nou a la ciutat d'Olot, sinó que el 2018, 2019 i 2021 ja es van dur a terme a la ciutat d'Olot i en van sortir propostes com el circuit natural Moixina-Pla de Llacs, la Lola, la Blanqueta, la Tosca i els Tussols, que són aquestes vaquetes simpàtiques del barri de Sant Roc que corren per festes, la millora dels itineraris de la muntanya Pelada o el bicicarril que connecta els pisos Garrotxa i les Planotes. Per això la nostra proposta és recuperar aquesta iniciativa. A més, per tal de desenvolupar els pressupostos de la ciutat, es va elaborar un reglament molt complet que es va aprovar de manera definitiva el 2018, que ha servit de base per l'elaboració d'aquesta moció i que es podria aprofitar per impulsar uns nous pressupostos participatius. Així doncs, avui portem al ple l'aprovació dels següents acords. Primer, reimpulsar els pressupostos participatius de la ciutat d'Olot. Segon, desplegar el projecte de manera gradual ampliant-lo a l'àmbit del municipi partint de l'experiència dels pressupostos participatius als barris. Tercer, avaluar el procés anualment per garantir-ne la transparència i efectivitat incorporant-hi millores a mesura que l'experiència ho requereixi. Quart, garantir que totes les associacions locals i el conjunt de la població siguin informades adequadament de l'inici i el desenvolupament del procés utilitzant els canals de comunicació municipals i promovent la màxima participació. I cinquè, traslladar aquest acord a les entitats municipalistes i a la resta de municipis de la comarca per tal de fomentar l'intercanvi d'experiències, la cooperació i la millora permanent. Gràcies. Pel que fa en aquesta moció, vots a favor, vots en contra, votaríem en contra i les abstencions del grup del PSC. Passaríem a l'apartat de pregs i preguntes.